Alfredo. A ver, ¡Hola! ¿Qué? Preparándote para la hostia que te vas a pegar el 20N, ¿no? No, me he comprado un monopatín y lo estoy probando. A ver, un tema, Alfredo. El sábado tengo un meeting en Barcelona y mi chofer está de baja. ¿Me pagas el AVE? Negativo. Oye, perdona, el meeting lo hago solo para que tú puedas salir elegido. Karma, ¿de verdad crees que yo puedo salir elegido? ¿Y cómo voy? ¿Transporte público? Oh, sí, claro. Bueno, no es mala idea. Transport públic, deia. La Bruneta la paguem entre tots, no? De fet, crec que el faré servir per anar a buscar els nens al col·le. Potser li falta un mirallet per maquillar-se i tal, però bueno, no està malament. Vigila per on vas, dominguero! Sí? Ja et diré jo on t'has de posar el parte amistoso. Que Ui, ara no sé on estic. No sé si ja he passat Calvo Sotelo, Infanta Carlota, no sé si... Què? No corris tant, Fittipaldi! Què? Aquí. Val. M'ha costat 3 hores, però per fi he arribat a plaça Catalunya. Ai. Pues no. I a més s'ha fet de nit. Ai, a veure, Carme, a veure si allà està la Sagrada Família i allà està la catedral, he d'anar cap allà. En marxa! Ar! A veure... Costa d'entrar aquesta marxa enrere. No. Ups. El Piro musical de la Mercè! Ai, em pensava que era diumenge! Ai, llàstima que no se sent la música. Ai, posaré la ràdio. A veure... Ai, quin era el botó de la ràdio? És preciós! Una palmera! Ja està? Que ranci que és el Trias! Fer retallades en el Piro musical. La veritat és que estan deixant Barcelona que no la reconeixerà ni sa mare, Barcelonins! Barcelonaninos! Voteu-me i ja us salvaré! La marxa enrere era aquesta.